Ens diuen que el temps passa ràpid com un somni, però és mentida. El temps passa lent, lent com el fang i brut com les clavegueres. Així ha passat el meu temps, així passa el nostre temps, perquè no ens deixen pensar, perquè no ens deixen ser, perquè no ens deixen triar lliurement el nostre futur. Ens han volgut silenciar, amagant-nos en presons immundes. Ens han volgut aïllar, aplicant-nos tot el pes de la seva repressió. I de què s'ha servit? De res! De res! Aquí continuem, lluitant contra l'Estat, igual que el nostre poble, que porta 300 anys resistint contra la corona espanyola i diem que mai ens rendirem! Mai ens rendirem! Aquesta xerrada l'hem organitzat als Maulets per commemorar el dia del combatent català, que va ser el passat 26 de gener. I la xerrada es diu Memòria i Lluita, càrrec de Joan Rocamora i Agustí Barrera. Donem la paraula a ells. Sí? Molt bé, moltes gràcies. Bé, amics, amigues, estic content de ser aquí, perquè des d'aquí controlo la porta, és a dir, si algú d'aquí 10 minuts o una cosa així té intenció de fugir i escapar-se de tot això, des d'aquí estarà controlat i llavors se li farà una senyal dient no va aguantar tot el discurs, tot el rotllo. I d'altra banda també em fa il·lusió perquè esclar és allò que com que a casa no t'escolta ningú i quan comences a explicar tot això tu no té feina i els uns cap aquí, els altres cap allà, ara doncs a l'estar aquí concentrats i en un terreny acotat i tot això doncs és molt més difícil que pugueu fer. L'objectiu d'aquesta xerrada, l'objectiu d'aquest discurs és fer com una mena de prova d'experiència d'un cicle que en tot cas ell, jo i altres amics anirem polint, anirem corregint i que aleshores es farà en els distints casals, en els distints centres, sobretot per un element que és elemental i que és fonamental, conèixer la nostra història com a independentistes, perquè conèixer la nostra trajectòria com a independentistes ens permet de dir a on hem arribat, d'on procedim, quines són les nostres arrels, i en funció del passat una mica entendre el present i després projectar també una mica el nostre futur com a moviment independentista. De vegades també es té la sensació de l'esquerra independentista que la CUP és una cosa que va néixer el 2007 i que bé, i que la CUP és com una mena així de bolet que vas pel bosc, ui, mira, la CUP, no, és clar, és que abans de la CUP del 2007 i de les consultes Arenys damunt del 2009, doncs aquí hi ha hagut un llarguíssim procés històric del qual nosaltres en som els hereus. I només, i això és com una mena de punt i a part, és com una mena d'excursos, jo parlaré d'un quart i després parla ell i després parlem tots. Però només així com una mena de punt i a part, aquí s'ha publicat a la sessió d'estudis mataronins un treball que jo vaig presentar que diu la creació d'una delegació de l'organització Nosaltres Sols a Mataró. És a dir, el 1931, aquí a Mataró hi havia, perquè moltes vegades diu això, l'independentisme és cosa de 4 ximples, de 4 rauxats, quan creixis, quan et facis gran, quan trobis nòvia, quan trobis feina, si en trobes. Nòvia no va ser problema, però això de la feina, esclar, ja està una mica més fotut i una mica més pelut, no? Aleshores, totes aquestes dèries, totes aquestes manies que són rauxes de joventut, tot això ja et passaran perquè això és una cosa de joventut que... Bé, doncs aquí, al 31, aquí a Mataró, es forma un nucli
d'una organització independentista, tipus paramilitar, que és Nosaltres Sols, aquí a Mataró. Bé, això està publicat i com que aquí estem en petit comitè i una mica en família, el meu pare, per exemple, era secretari d'aquesta organització Nosaltres Sols. Aleshores, jo sembla que una mica he sortit una mica el meu pare, llavors tinc una filla que milita a la CUP, la qual cosa vol dir que la lluita per l'alliberament nacional i social del nostre país és una lluita llarga, que té una continuïtat en el temps i que no és com una mena de cosa miraculosa que apareix. Jo penso que això és important, que el que nosaltres estem fent aquí, doncs el 1931, amb unes altres característiques, hi havia una colla d'homes i dones aquí a Mataró que també ho feien i que tenien els mateixos objectius i que tenien, si fa no fa, un programa polític idèntic. Penso que és important. Bé, dit això com a títol introductori, jo em remetré i començo ara sí el meu breu discurs. Em remetré a la primera experiència organitzativa política de l'independentisme, que és el 1922, la fundació d'Estat Català per part de Francesc Macià, que després seria el primer president de la Generalitat restaurada, al local del CATSI, a Barcelona, el Centre Autonomista de Dependents del Comerç i de la Indústria, que era com una mena de sindicat de tipus separatista, aleshores, de tipus independentista. És a dir, 1922 es funda Estat Català i tota aquella gent diuen, bé, nosaltres com a nació necessitem un estat per poder-nos regir per nosaltres mateixos sense que ni els de París ni els de Madrid ens hagin de dir el que hem de fer o el que no hem de fer. Nosaltres, com a Estat Català, aquest és el nom de l'organització, doncs hem de poder decidir sobre els nostres rius, sobre la nostra terra, sobre la nostra aigua, sobre el nostre present i sobre el nostre futur com a catalans. 1922, Estat Català. Estat Català, també tot s'ha de dir, que va viure, més endavant ho veurem, va viure sobretot econòmicament gràcies a les aportacions dels catalans que van anar sobretot a Cuba, a Xile, tots els catalans que van anar a fer les Amèriques d'aquí de la costa, tots aquests els indianos, tots aquests indianos després tornaven al cap de 30 anys, els que havien fet fortuna, llavors tornaven amb això, amb dos o tres negres com a cosa exòtica, aquí al parc, per exemple, allà davant de la casa dels vells, hi ha un negre amb una gàbia que abans hi havia un ocell, tot això són els negres de Cuba, tota la gent que van a fer les Amèriques. Tots aquests catalans són els que financien Estat Català. Aquests catalans que han fet diners i estan ben situats econòmicament, doncs són els que permeten que Estat Català es consolidi com a organització, perquè moltes vegades en política, a part del voluntarisme, es necessiten primer diners, després diners i després diners per poder tirar endavant. Bé, doncs Estat Català. 1922, l'aparició d'una organització de tipus separatista i independentista. Daniel Cardona i Civit, 1890-1943, Nosaltres Sols. Aquest era un home de Sant Just Desvern que va veure en el model de la lluita dels patriotes irlandesos contra l'ocupant anglès, l'ocupant britànic, va veure que era un model a traslladar aquí a la Catalunya Principat, el model de nosaltres érem els irlandesos i els espanyols eren els anglesos, però aquest era un model de tipus militarista i al mateix temps totalment insurreccionalista. És a dir, agafar les escopetes i començar a actuar en contra de l'ocupant. Allà els anglesos i aquí els espanyols i les forces d'ocupació. És important perquè sovint es parla de Macià, perquè Macià va arribar president de la Generalitat, i es parla molt poc d'en Daniel Cardona i Civit, que va ser un home que
va mantenir... Ell, per exemple, deia que tot això de la política, que moltes vegades els polítics eren corruptes, que la política... Ell tenia la idea del patriota soldat. La idea del patriota soldat, aquí, que si ara commemorem el Dia del Combatent Català, aquesta idea d'una estructura militar o fins i tot paramilitar, nosaltres sols. Fixeu-vos que aquí al 31 hi ha tota una colla de mataronins que recuperen la idea d'aquest home de Sant Just d'Esvern, d'en Daniel Cardona i Cínic. Bé, és un model nosaltres sols, en gaèlic, o vol dir, és el Sinn Féin, que a hores d'ara és l'organització política, és el braç polític de l'IRA, de l'exèrcit republicà irlandès. I aquí es volia fer la còpia del model irlandès. Bé, aquí també el 1922, d'una organització que es deia Acció Catalana, es crea el SEM, la Societat d'Estudis Militars. Aquí el que es vol fer és fer una acadèmia perquè surtin oficials, perquè després dirigeixin un futur, un hipotètic estat català. La Societat d'Estudis Militars, que el seu dirigent és precisament un farmacèutic. Esperem que ara arribin les masses. Doncs dic que aquesta Societat d'Estudis Militars que pretenia era el que pretenia i el que va fer abans que els detinguessin és ser una organització, una acadèmia per formar els futurs oficials d'un hipotètic exèrcit català, la Societat d'Estudis Militars. Fixeu-vos que això enllaça, això que us he dit d'en Daniel Cardona i Cínic, amb nosaltres sols, amb Estat Català, també, que és una organització de tipus paramilitar. I aleshores, als anys 20, doncs, l'independentisme, el separatisme que se'n deia aleshores, és sobretot una estructura, repeteixo, de tipus insurreccionalista, amb una mentalitat paramilitar i molt fixada mecànicament amb el funcionament de l'IRA irlandès i del Sinn Féin, és a dir, nosaltres sols, amb la versió irlandesa. Bé, aquí aquesta és la introducció. Llavors, l'independentisme durant la dictadura, 23-30, durant la dictadura general Primo de Rivera, del 1923-30, són els 7 anys. Aquí hi ha una qüestió a remarcar, l'aparició del Galeusca el 1923, és a dir, l'aliança, que sembla lògic, la unió o la coordinació o l'estructuració de formes de col·laboració tàctica i estratègics entre les tres nacions sense estat de l'Estat, Galícia, Euskadi i Catalunya. Aquí el GAL, Galícia, Euskadi, Catalunya. El 1923 aquesta organització es posa en funcionament i 10 anys més tard això es ratifica el 33, es ratifica la mateixa aliança. Bé, penso que és important també aquesta idea de coordinació de les nacions sense estat, perquè després, més endavant, amb la Carta de Brest, veurem que això es reprodueix, però això a nivell europeu, la Carta de Brest. Però ara estem amb el Palestre, el 23 i el 33. Formes de coordinació entre les nacions sense estat. Apareix una suborganització de l'Estat català, que és Bandera Negra. Bandera Negra és, una altra vegada, també copiant el model irlandès, és una organització que, sense trencar els vincles amb l'Estat català, podríem dir-ne que té una certa autonomia, que aleshores preparen l'atemptat contra l'Alfons XIII, els túnels del Garraf. O sigui, es tracta que quan el rei passa per allà, col·locar una bomba, llavors els túnels cauen sobre el tren
i el problema de la monarquia representa que s'ha resolt. Aquí hi ha implicats persones que després tindran un paper polític rellevant. En Jaume Comte, que morirà el 6 d'octubre del 34 defensant el Catxi i la República Catalana proclamada per el president Lluís Companys, Miquel Badia, que serà assassinat per un escamot de la FAI i que va ser director general de l'Ordre Públic, i després Marcel·lí Perelló, que es morirà a l'exili mexicà. Tots tres políticament importants i rellevants, i els dos primers que moren de forma tràgica. Bé, doncs també aquest activisme es concretitza amb accions de tipus insurreccionalista, com l'atemptat dels túnels de Garraf, que no es du a terme perquè hi ha un confident de la policia i gràcies a això són detinguts. Això el 25, bandera negra, túnels de Garraf. Un any més tard, complot de Prats de Molló. 200 voluntaris catalans entren per Prats de Molló, intenten crear un nucli armat, es coordinen amb elements de la CNT d'aquí a l'interior i aleshores l'acció armada d'aquests 200 voluntaris coincidirà amb una vaga general organitzada per la CNT que generarà una situació d'inestabilitat política que serà aprofitada per aquests 200 voluntaris. Aleshores, això penso que és important políticament veure com, tot i que sigui puntualment, s'han establit formes de coordinació entre el moviment obrer català, el moviment anarcosindicalista, i aquests separatistes, aquests independentistes, en aquest cas aquests 200 voluntaris de Prats de Molló, que eren militants d'Estat català. És important recordar-ho això. Bé, aquí també hi ha uns infiltrats italians que ho denuncien a la policia francesa i la gendarmeria francesa deté aquests 200 voluntaris i això i la penetració d'aquests 200 voluntaris per Prats de Molló dins la Catalunya Principat no es pot, és una maniobra fracassada, però això genera en el judici que se li fa al Francesc Macià a París la internacionalització del plet català. Llavors això té un ressò periodístic molt important i algú s'adona que aquí hi ha un país, hi ha una nació, hi ha una gent que diuen que no són espanyols, que volen ser independents i que fins i tot estan disposats a recórrer a la lluita armada per alliberar-se. Següent qüestió molt important, el 26 al 28, Constitució Provisional de la República Catalana. Nosaltres aquí ens hem parlat de la Constitució, el 78, la Constitució espanyola, que és com una mena de dogma, que és la reunió de la Bíblia, els evangelis, l'Alcorà, etc., que és inamovible. I a més, és la Constitució que tots hem d'acceptar. Però és que a l'Havana, el 1228, 2 anys després que no funciona el procés de Prats de Molló, una colla de catalans, entre els quals hi havia en Francesc Macià, elaboren una Constitució que és la futura Constitució d'una Catalunya independent. Una Constitució, amb tots els ets, bastant copiada del model nord-americà i en el qual, ara així de memòria no ho recordo, però l'article primer diu nosaltres ens declarem com a nació independent, com a ciutadans lliures, d'una nació lliure, etc. O sigui, aquesta, el 1928, aquesta és la nostra Constitució, aquesta és la Constitució catalana, aquesta és la Constitució independentista quan ells parlen de la seva Constitució espanyola. És important i a més el que és important és que en els debats sobre l'autonomia, en els debats dels savis, dels acadèmics i d'això, curiosament ningú parla d'aquesta Constitució de l'Havana del 1928, quan aquesta Constitució penso que té 38 articles i bé, és un text com una Constitució normal de qualsevol estat normal i constituït, i ningú en parla d'això. Si ningú en parla deu ser perquè realment és important.
Bé, estem al 1930, el pacte de Sant Sebastià fa que Francesc Macià consideri que cal articular ponts de col·laboració amb els antimonàrquics espanyols, i aleshores en aquest pacte de Sant Sebastià es diu que Estat català pacta amb els antimonàrquics espanyols i diu que fonamentalment el que es tracta és d'enderrocar la monarquia i que després Catalunya tindrà un règim propi, però sense precisar massa. Això és el 30 d'agost del 1930, el pacte de Sant Sebastià. El 1931 es forma Esquerra Republicana de Catalunya. En aquesta Esquerra Republicana de Catalunya hi entra Estat Català. Malgrat tot, Estat Català, dins Esquerra Republicana de Catalunya, que és com una Sant Faina, és com una Macedònia, amb 3 grups, subgrups i nuclis i tot això, Estat Català sempre manté una certa personalitat pròpia dins aquest conglomerat. De manera que les joventuts Esquerra Republicana de Catalunya / Estat Català van una mica per lliure, i en els casals en els quals Estat Català té presència fan una política sovint força diferenciada de les directrius emeses des de la direcció política d'Esquerra Republicana de Catalunya. El 1931, bé, i enguany, i això penso que se n'ha de parlar, o en tot cas analitzar o valorar, Francesc Macià proclama Catalunya com a estat de la Federació Ibèrica. Bé, és una proclamació de sobirania, és una proclamació que la República Catalana és pel qual s'havia lluitat durant feia molts anys, però aquesta República Catalana, per manca de suport polític i per manca de suport militar, i sobretot per la mateixa feblesa político-organitzativa d'Estat Català, dura 3 dies, Francesc Macià pacta amb els espanyols, i aquesta República Catalana queda reconvertida en una Generalitat de Catalunya amb la qual s'ha de pactar amb l'Estat espanyol, etc. Però és important perquè és un acte de dignitat i possiblement sigui un acte clarament de tipus revolucionari i d'afirmació nacional. Hem de parlar també de l'independentisme marxista, l'independentisme marxista amb el Partit Català Proletari, que després formarà part del PSUC, etc. O sigui, una branca, en aquest cas dirigida per Jaume Conte, que entén que cal incorporar el marxisme com a element clarificador en els plantejaments de tipus nacionalista. Això abans que el 1968 aparegui al PSAN aquesta gent del Partit Comunista de Catalunya, el 1928, ho diuen ja, i diuen que l'alliberament ha d'estar format pel binomi alliberament nacional i alliberament social alhora. 6 d'octubre del 1934, una altra vegada, per part del president Lluís Companys, proclamació de l'Estat català de la República Federal Espanyola. Un altre acte d'afirmació nacional que se salda amb morts, amb l'empresonament de tot el govern català. I aquí sí que, per exemple, és important, el 6 d'octubre de 1934, una mica l'anàlisi, encara que sigui una anàlisi breu, és quin és el subjecte de decisió. Qui ha de decidir? El Parlament català, que és el representant del poble català, o ha de decidir l'Estat espanyol? Quin és el subjecte polític de decisió? I aquí és quan hi ha el xoc frontal d'interessos. 6 d'octubre del 1934, l'independentisme català durant la guerra, 36-39, bé, quan la guerra, 36-39, primer manen els anarquistes, després manen el PSUC i l'independentisme català, la realitat és que aquesta té un paper residual. L'independentisme català envia 2.000 voluntaris a conquerir Mallorca. Mallorca doncs no
no es pot conquerir perquè l'esquadra de la República abandona l'illa i els deixa sense suport logístic, però fonamentalment, a part d'un episodi llarg i complex que és el complot de novembre del 1936, quan el que es pretenia era eliminar a la CNT-FAI, recuperar l'ordre públic i col·locar la Catalunya Principat sota protectorat francès, el novembre del 1936. Bé, el 30 de maig del 1937, pugna entre la CNT i el PSUC, entre anarquistes i comunistes, els comunistes guanyen i la CNT és afeblida. I vaig acabant ja. La gran debacle, la gran ensuciada del 39, l'exili, la derrota, els camps de concentració, les presons, els afusellaments al camp de la Bota, l'exili de tots els quadres polítics i de la intel·lectualitat catalana. I de tot això, el 4 de maig del 1940, a París es funda una organització patriòtica resistent que recull les experiències i sobretot recull les experiències d'Estat català i de nosaltres sols. Són sobretot Estat català i algú diu que també la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, però sobretot Estat català i nosaltres sols, que inicien aquest front, aquesta organització patriòtica resistent, que tindrà un paper de resistència importantíssim en el període 40-46, sobretot col·laborant amb els aliats. Passos d'aviadors, passos de militars, passos de jueus, passos d'armes, transvasament d'informació militar d'una banda a l'altra del Pirineu, etc. Els militars del Front Nacional de Catalunya i el Front Nacional de Catalunya com a organització política, el que els demana després als aliats, els diu, després, quan guanyeu, l'única cosa, perquè no volen diners, l'única cosa que demanem, l'única cosa que volem és que reconegueu la personalitat nacional de Catalunya, etc. Això com a conseqüència de la Guerra Freda després no es produeix. Però bé, la importància del Front Nacional de Catalunya i el Front Nacional de Catalunya, el 46 té una caiguda importantíssima de 60 militants al 43 i el 46 té la caiguda de la secció militar i el 53 amb l'aparició de la Guerra Freda el Vaticà i els Estats Units i els Yankees signen acords de col·laboració amb el govern franquista, la qual cosa vol dir que aquí la resistència no rebrà cap mena d'ajut. Llavors això el que produeix és un llarg període d'hibernació de la resistència independentista i l'únic element important a destacar és l'aparició del PSAN el 1968, és aquest separatisme d'Estat català i de nosaltres sols, amb l'aportació teòrica dels moviments d'alliberament nacional d'Àfrica, Àsia i Amèrica i el marxisme com a metodologia d'anàlisi i d'interpretació de la realitat, el PSAN. I sobretot el PSAN, moltes vegades s'ha dit, el PSAN descobreix el doble alliberament nacional i de classe. No senyor, els senyors aquests del Partit Comunista Català i del Partit Català Proletari de Jaume Comte ho deien ja. El que passa és que el PSAN possiblement és qui ho teoritza i qui ho precisa d'una manera més clara, però als anys 30 això ja s'havia dit. De tota manera no cal menystenir la importància del PSAN. L'Assemblea de Catalunya, el 1971, que tothom diu que l'Assemblea de Catalunya va ser un èxit extraordinari, l'Assemblea de Catalunya una organització interclassista, d'altra banda, tot sigui dit a passada, llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, però es queda amb estatut d'autonomia, però després de l'estatut d'autonomia deia com a via per aconseguir l'autèntic dret democràtic a l'autodeterminació. I això cau perquè a l'organització hegemònica, sobretot al PSUC, als comunistes, no els interessa tot això de l'autodeterminació. El que volen és pactar amb la monarquia i situar-se a la Generalitat, als ajuntaments i a la Diputació. I a l'Assemblea de Catalunya, el 74-79
Penso que és important qualitativament l'aparició del 74 al 79 al PSAM provisional com a forma de precisar encara més aquesta lluita que un cert sector del PSAM havia entrat dins l'Assemblea de Catalunya amb plantejaments, podríem dir-ne, clarament pactistes i reformistes. El PSAM provisional intenta trencar amb això, generant plataformes polítiques pròpies i sobretot no anant a remolc dels plantejaments del PSUV, sinó fent anàlisis propis, resultat de l'anàlisi propi de la realitat d'acord amb les seves eines i amb les seves formulacions polítiques. El 76, l'intent tampoc no ha reeixit, malgrat l'esforç, de la creació d'un sindicat nacional i de classe del qual se'n veia l'extraordinària necessitat, els col·lectius d'obres en lluita, i després recuperant, i aquí acabo, recuperant allò del Galeusca, el 74, la Carta de Brest, un model de solidaritat internacionalista contra l'imperialisme a Europa. Signen la Carta de Brest, el PSAM provisional, l'Unió del Poble Galego, ETA político-militar, la IRA, la Unió Democràtica Bretona i l'Esquerra Catalana dels Treballadors. I al mateix temps, quan deia allò d'en Macià, element importantíssim d'internacionalitzar el nostre plet amb gent com els irlandesos o els bretons o els gallecs que tenen el mateix problema que nosaltres. I doncs aquí acabo i li cedeixo la paraula. Continuava per destacar, remetent-me amb el que ella comentava, que hi ha una línia de limitat i un fil conductor i fins i tot amb la combinació, la conjugació de l'ordenament nacional amb el social, ja ens podem remetre als federals aquests insurreccionals, sobretot amb Jordi Ferreres, que a més que plantejava tot el territori, amb la Catalunya Nord i el País Valencià, i era un independentisme clar, i seguidament, fruit del catalanisme, un altre personatge important, que és en Domènec Martí Julià, d'Unió Catalanista, del qual és un deixeble de Miguel Cardona, que és un deixeble directe del qual seria un fil conductor fins als nostres dies, tot i que en Miguel Cardona, com s'ha destacat, propugnava un cert complicisme i era un personatge romàntic políticament. Aquesta linealitat també la podem demostrar amb la biografia d'Agustí. Ell prové de la militància del Front Nacional, dels 60, que evoluciona des del coll, de la possibilitat de la escissió del PSAN i posteriorment del PSAN provisional, que és qui, com ara qui exposa les línies del moviment que tenim una mica ara. I posteriorment ha continuat treballant a l'MAT i fins als 80, i no sé si me'n salto fins a avui en dia la CUP, la darrera dècada. És un altre exemple d'aquest fil conductor que va estar gairebé de l'organització d'Alial Cardona, que provenia de la Unió Catalanista fins al segle XXI. O sigui, tenim un exemple vivent per part que plasma aquest fil conductor de la lluita independentista. Enllaçant amb el punt que ell havia deixat, amb el PSAN provisional, cal destacar que és el partit polític independentista que concep el moviment independentista actual amb aquests fronts sectorials, amb aquesta concepció que tenim ara de moviment una mica, que ha canviat adequant-se a la conjuntura, però si fa no fa, com ara explicaré, és la concepció que tenim ara amb l'expressió institucional, que això ha vingut donat amb les circumstàncies, amb l'adaptació al moment. El PSAN provisional s'ascendeix, com has comentat, del PSAN per diversos motius, entre els quals un immobilisme dels dirigents del PSAN, que en el seu moment eren persones de molta formació acadèmica, però que no es movien d'aquest àmbit universitari. Llavors, no apostaven per la vida agitativa i sobretot no apostaven pel desplegament d'un moviment propi, sinó que anaven de seguidors dels plantejaments del PSAN i seguien del PSUV, tant a l'Assemblea de Catalunya com a altres propostes. I per tant no eren propostes del tot rupturistes
just amb els anys en què s'havien pactat la reconciliació nacional i altres pactes de caràcter de transició sense ruptura, en què havien participat el pujolisme d'aquests anys, encara no hi havia Convergència, el pujolisme, el PSUV, etc. I a l'Estat, tots els partits d'ordre, excepte el PNB, que no havia participat. Aleshores, què aporta aquest PSAM provisional? Una, aporta aquest vessant de construir un moviment propi, i un altre, un element de classe, perquè es nodreix, ja no és professors universitaris, per dir-ho així, o exestudiants, polititzats, etc., sinó que es nodreix molt de nous militants de Baix Llobregat, de Sant Andreu, del Vallès, que aporten un element diferenciat. Això és important perquè té implícit un component de classe, que fa que no es quedi encasellat el partit. El PSAN després farà una trajectòria diferent, es definirà, però això serà més amb la conjuntura de l'altra meitat dels 70. Què aporta de nou el PSAN provisional? Primer, aquesta aposta que he dit per un moviment propi. Pel desplegament de sectorials, de defensa de la llengua, l'intent aquest no reeixit i continu de vestir un front sindical, del moviment ecologista, que és bàsicament impulsat per aquest independentisme d'aquest petit reducte, el PSAN provisional, i sobretot per propugnaven un front armat que ajudés a desplegar aquest moviment. I concebut com això, com una organització armada que ajudés a desplegar aquest moviment. Això és sobretot el 76, que hi ha un text que és un llibret que s'anomena Què és el PSAN provisional, i aquí es defineixen els objectius tàctics i estratègics del desplegament del moviment independentista. Paral·lelament, per això hi havia una altra resistència, que ja venia dels anys 50, dels 60, que és la provinent del Front Nacional de Catalunya, que també evoluciona políticament, es declara socialista autogestionari, el 74 en una assemblea, i també aposten per crear un front armat, però també remetent a una tradició antiga insurreccional, aquesta dels anys 30, molt secreta, molt carbonària, molt secretista, molt conspirativa, de la mà de Martínez Vendrell, que era un resistent, un patriota del Front Nacional, i de Josep Maria Batista Roca, també. Això és una cosa que és una experiència que es mou molt en un àmbit secret. Ara se n'ha fet un llibre que és Època de l'exèrcit secret, que ha sortit de la llum, és una cosa que coneixem d'ara, no fa gaire, perquè de pensar se'n sabia ben poc. Doncs els plantejaments del PSAN provisional, per una banda, d'obrir aquest front de lluita armada que acompanya el moviment, per dinamitar-lo i desplegar-lo, i l'altre coincideixen a la segona meitat dels anys 70. Què passa? Com he explicat, amb la mort del dictador, l'Assemblea de Catalunya queda desactivada perquè aquest partit del PSUC, el que serà el PSC posteriorment, els socialistes del Reventós i els socialistes del Pallà i el pujolisme abandonen els elements de ruptura de l'Assemblea de Catalunya, els elements de dignitat nacional, de reivindicació d'autodeterminació, l'abandonen i creen o noves estructures inútils o despleguen directament els seus pactes com a partit amb el nou govern. Retornen Tarradellas, ho deixen tot ben lligat, i amb això l'independentisme es troba en una situació de... Per una banda, el Front Nacional també és dispersat entre propostes de partits com el Partit Socialista, Convergència o Esquerra, que dispersat totalment ideològicament. El seu front militar continua actuant, allò com si anés per una altra banda, secretament. El PSAN va fent seguidisme fins al 77 de tota aquesta deriva, i el PSAN provisional, que es troba mig de la presó, com vosaltres del 74 va ser, uns del 75, del 74, o d'altres a l'exili. Entre altres raons per una certa, el que s'ha anomenat la Barrola Basca, que era una col·laboració amb ETA político-militar d'ajut, sense que intervinguessin a Catalunya, però d'ajut, de refugi i d'una certa connivència amb els bascos. En aquesta situació, l'independentisme marginat i perseguit
policialment i jurídicament, s'intenta desplegar el que és aquest front armat que més endavant serà Terra Lliure. Entre això que hi ha, es creen els comitès de solidaritat amb els patriotes catalans just poc després de les detencions de resistents, d'aquests resistents prominents del Front Nacional que havien format part d'època. Hi ha la mort de l'industrial Josep Maria Voltó, un oligarca franquista, i del penúltim alcalde de Barcelona franquista, Joaquim Viola, i amb unes dues morts mentre reclamaven un impost de l'època fenomenal de 500 milions de pessetes, i això enrareix l'ambient però també clarifica el bloc independentista, perquè d'una banda hi ha qui apostaran per donar solidaritat als represaliats i es definirà en relació als que no apostaran. Això va ser en una conferència de l'esquerra independentista l'any 77, en què hi ha un document que demana donar solidaritat humana i sobretot política amb aquests patriotes que eren el Carles Sastre, el Montserrat Tarragó, l'Albert Valls i el Josep Lluís Pérez, donar suport a aquests lluitadors, i aquí es clarifica el panorama i hi ha una sèrie de partits, els quals el Front Nacional i el PSAN i d'altres d'aquella època, que no neguen aquesta solidaritat, i això clarifica el panorama. Això va venir de la mà d'una cosa que es deia Suports Català, que en endavant va esdevenir el Comitè de Solidaritat dels patriotes catalans. Aquest col·lectiu antirepressiu és molt important perquè té un paper estratègic fonamental. Una, perquè afavoreix l'avenç de l'independentisme a través de la defensa política. Això és una cosa que s'ha de tenir molt clara, perquè hi hagi un moviment avanci amb força i coherència necessita de la defensa política, no d'una defensa vaga o que amaga la realitat de l'activitat política, de la qual no calia renegar. Això una. I una altra perquè afavoreix els comitès, afavoreixen el contacte entre aquesta tradició del front entre època i aquests que estaven muntant una altra organització armada, que serà Terra Lliure. Això afavoreix aquesta confluència estratègica, concretament amb aquesta organització armada. Anteriorment hi ha hagut altres experiències de lluita armada a Catalunya de caràcter independentista, però no eren reixides precisament perquè els calia l'element polític, la seva utilitat política. Són el cas del Front d'Alliberament de Catalunya, el 70, el MIL Olla, que també era un grup anarquista així, tots dos molt ben preparats tècnicament i militarment, però que no tenien una funció política. No acceptaven políticament les seves accions ni tenien plantejaments polítics clars. Això es va portar al no-res. Amb la transició, l'any 77, just a l'octubre, quan detenen aquests 4 patriotes que he esmentat, acabaven de sortir durant l'octubre els darrers condemnats del FAC des de l'any el Ramon Llorca i el Trilla també, van ser els darrers que van sortir en llibertat perquè hi havia un García Soler que estava deportat a l'illa del Lleu, que s'havia escapat de Segòvia. A aquesta data, a l'octubre, novembre del 77, surten els últims els amnistiats independentistes a les presons, quan es bullen totes les presons de l'Estat de presos polítics, i justament en aquest mes detenen aquests encausats d'època. Això perquè és important. És important, una, perquè no ha passat des de la mort del dictador fins al final dels anys 90, fins als 98, no ha passat ni un sol dia sense que hi hagués independentistes a les presons, independentistes catalans a les presons, ni un sol dia, o independentistes que lluitessin per una estratègia pròpia a les presons. Ni un sol dia. Què va passar? Els encausats d'època, donada la feblesa orgànica que tenien, d'incidència política, perquè el front hi havia renunciat, en aquella època el front com a organització hi havia renunciat, i l'independentisme no era prou fort com per mobilitzar aquesta lluita antirepressiva, aquests represaliats se'ls va denegar l'indult, l'amnistia, que es mereixien per dret, a través d'uns recursos de l'oligarquia, del patronal concretament, i del Martín Villa, perquè no perdonaven l'acció mortal contra en Viola i en Voltó. I així com tots els militants d'ETA
amb delictes de sang o no, sense. Tots van sortir en llibertat per l'amnistia, tots van ser amnistiats. En el cas d'aquests 4 i dels posteriors detinguts per causes anteriors a l'amnistia, totes aquestes persones no es van beneficiar de l'amnistia. O sigui que l'independentisme català és el gran perdedor d'aquesta transició, una perquè no va aconseguir imposar els plantejaments de ruptura, i una altra perquè va ser marginat i descaradament perjudicat en aquest sentit. Fins fa 9 o 4 dies hi havia persones que pagaven condemna a les presons, que les estan concretament més de 10 anys, per causes d'abans del 77. Ha estat una gran injustícia que hem pagat per la nostra feblesa política, diguem-ne. Què passa? Aquest nou moviment es comença a dinamitzar, els comitès són molt importants, perquè hi ha aquest eslògan que remetia a la terminologia del separatisme insurreccional de llibertat patriotes catalans, fruit d'aquesta conseqüència, els moviments del front i els del nou independentisme, i a partir de la teorització d'aquest nou moviment, com pugui ser aquest llibret que és el present provisional, del fenomen nacional de Carles Castellanos, que també és una anàlisi de classe de la qüestió nacional, o per exemple, i sobretot de la lluita per la independència, que és de diversos autors d'aquest partit, és bàsic, és el patró a partir del qual es desplega el nou independentisme, és dinamitzar un moviment propi a partir d'aquesta sectorial, com comentava l'antirepressió, la defensa de la llengua, el sindical, l'ecologista, el feminista, etc. I d'aquí sorgeix la lluita per un moviment nou. Ens estem situant a l'any 79-80. Què passa? En aquesta conjuntura, el PSAN, l'independentisme es troba diversificat, hi ha candidatures electorals del BEAN, del PSAN, cap d'aquestes funcionen per aquesta competència similar de plantejaments. I l'any 80 neix públicament Terra Lliure, i amb unes accions com antecedents, fruit d'aquesta aventura, d'aquest embrió anterior, de militants del PSAN provisional com en Félix Goñi o del Martí Marcó. A partir de l'època dels 80 es comença a desplegar aquest front armat que intenta dinamitzar el moviment i a la vegada aquest moviment va creixent a partir de la lluita antirepressiva, sobretot i de l'ecologista, sobretot, i d'altres fronts. En aquesta conjuntura el PSAN ja es clarifica i cap a l'any 80 el PSAN pateix una escissió que és la que derivarà com a nacionalistes d'esquerra, simplificant-ho, perquè hi ha més família, hi ha més grupets que conflueixen i s'uneixen i se cindeixen, però resumint-ho, el PSAN cap a l'any 80 ja es clarifica i aposta per aquesta estratègia d'aquest nou independentisme. Un nou independentisme que és com un moviment propi, sense la deriva electoral purament electoralista, ni de seguidisme del PSOE, com havia passat als anys 70, ni d'una petita atracció que hi ha amb similitud del País Basc, que és la similitud que hi ha entre els seguidors que van a parar nacionalistes d'esquerra, que són en Rovira, en Josep Huguet i aquests que coneixem ara, que aposten per una mena de plantejament independentista que se'ns anomenava d'autonomisme crític, perquè era acceptar certs elements del marc constitucional i estatutari per jugar, diguem-ne, la carta parlamentària i purament electoral. Una concepció que era molt pràctica de l'època sense crear un moviment propi d'àmbits sectorials. Terra Lliure, l'encert d'aquesta organització és que va saber dinamitzar un moviment, això ningú ho posa en dubte, durant aquests anys, del 80 fins en endavant, va saber dinamitzar un moviment i l'independentisme que pateix les contínues detencions l'any 79 a partir dels morts de Martí Marcó i Félix Goñi, però també detencions l'any 78, 79, 80 per causes d'època, perquè hi ha molts represaliats, moltes detencions per causes antigues, d'això que anomenàvem època. I posteriorment, el 81 i el 82 i 83 i 84 detencions de militants
relacionats amb militants independentistes relacionats amb Terra Lliure. Hi ha el 81 que tenen en Pere Vescomte i una vintena més independentistes, bàsicament d'IPC, que és l'evolució del PSAN provisional. No ho he comentat, però hi ha un element important i és que el primer partit, la primera organització que té implantació a la Catalunya del Nord i el Principat i el País Valencià, no sé si a les Illes també va arribar a tenir implantació, va ser IPC, que era el resultat de la fusió de l'OSAN, d'una organització a la Catalunya Nord, amb aquests del PSAN tradicional, que abans parlàvem. Durant aquests anys, 4 o 5 anys, del 80 al 85, podem parlar d'un independentisme nou, però encara minoritari, en el sentit social, que no para de rebre garrotades policials i judicials, i poso per exemple, a banda de les detencions per temes de clandestinitat, les detencions per la manifestació de la LOAP l'any 83, 82, en què van ser detingudes unes 5 o 6 persones per haver portat una pancarta que posa la independència a la manifestació conjunta de la LOAPA i que van ser acusades i posades sota incomunicació durant força dies, 5 dies o 6 dies, també una animalada, sota una llei que s'anomenava Llei de Defensa de la Democràcia, una aberració. Això indica com l'Estat perseguia l'independentisme i com no hi havia marge de lluita política que no fos la de combinar l'enfrontament armat, l'enfrontament agitatiu de carrer, amb la lluita política aquesta sectorial. No hi havia altres elements aleshores per poder desplegar el missatge independentista, perquè no et deixaven. Cap al 84, bé, parlarem a nivell intern, fruit d'aquesta confluència del PSAN, d'IPC, d'això, l'evolució que és el PSAN provisional, durant els 80, sorgeix la idea de plantejar un moviment de masses, de la qual anomenen Moviment de Defensa de la Terra, i això ve ja l'any 83, que no es consuma fins al març del 84, que es realitza la primera assemblea i es crea un moviment de masses assembleari format per això, bàsicament comptant amb el suport de Terra Lliure, del PSAN de l'IPC, dels comitès i de moltes assemblees i persones a títol individual, sobretot provinents de l'antimilitarisme, de l'ecologisme, etc. Amb el naixement de l'MDT és mesos, ni un any, que l'independentisme sociològic viu una explosió sociològica i l'independentisme ocupa els terrenys. En aquella època no hi havia dissidència, però apenes el Partit Comunista de Catalunya, per una sessió del PSUV, també realitzava aquesta tasca, una sessió originada a partir d'un conflicte a l'Afganistan, això és l'any 80-81, la sessió diguem-ne més leninista del PSUV, amb prou feines competíem amb aquests, però no ocupaven el carrer com ho feia el binomi MDT-comitès a nivell legislatiu. Amb l'ecologia d'aquest independentisme de combat i sociològic tenim 2 anys d'explosió contínua de manifestacions amb ocupadors negres de tota la iconografia i, curiosament, és quan, a partir de les detencions de 1985, en què cau tota la direcció de Terra Lliure que vivia la clandestinitat de la Catalunya del Nord, especialment, i també de l'interior, que s'afableix, diguem-ne, el front armat, però miraculosament els carrers i la consciència independentista augmenta d'una manera espectacular. Fins que el 87, a partir del 87, a partir del 86, de finals del 86, d'una segona assemblea de la MDT en què es debatien unes ponències tàctiques i estratègiques de cap on havia d'anar el moviment, es crea un conflicte que es faci reconciliable i que porta a la divisió de l'MDT en dos sectors. Aquest conflicte es resumeix entre 2 ponències que propugnaven una al Front Patriòtic per una política d'aliances en un àmbit interclassista i amb un pol comú de patriòtic, i l'altre que apostava per un independentisme de combat que apostava per les aliances
amb els sectors populars, el que avui dia en dia és la pública, en termes d'aliances polítiques. És irreconciliable perquè hi ha molts elements distorsionadors, això seria complicat de valorar, però la desgràcia del cas és que aquest trencament va ser fins l'elecció d'Hipercor, que és un desastre descomunal i que marca l'input de la davallada, de l'estocada final de l'independentisme. Amb tot això encara tenim cap al 88-89 l'Àngel Colom, provinent de la Crida i de Pax Christi, que comença a manegar gestions conspiratives i secretes a les presons i fent contactes, i a la vegada reactiva Esquerra Republicana per dotar-la d'un caràcter d'una identitat independentista, fins al Congrés de Lleida del 89. L'Àngel Colom fa un negoci fenomenal perquè agafa, i ell, que no es considera independentista en els temps anys enrere quan era la Crida, de cop i volta agafa i capitalitza tota la inversió material i humana de l'independentisme durant els 80 i abans, i diu, ara fundo un partit nou i que em votin a mi, amb una marca electoral forta i amb una identitat independentista clara. Encara, al 89 hi ha una cosa elemental, que és el desmembrament dels països socialistes de l'Europa de l'Est, la caiguda del mur de Berlín al 89. Això suposa una desorientació total de l'independentisme i també una davallada de l'enquadrament militant. I la militància comença a fugir per totes les causes que us he explicat, comença a plegar de les organitzacions del PSAN o de l'IMATE o de fos. I, per cert, que m'he oblidat, com jo no vinc d'aquesta tradició, puc passar per alt. El PSAN, fruit de la seva aposta per un front patriòtic, que l'any 88 funda una plataforma electoral que s'anomena Catalunya Lliure, que té l'encert que no va tenir la resta de l'independentisme una mica més fòbic amb la lluita electoral, té l'encert d'aprovar aquesta praxi electoral. I obté bons resultats, malgrat els pocs mitjans que no comptaven, però de seguida resulta afectada per l'operació d'Esquerra Colom. L'operació Esquerra Colom la deixa totalment desbancada. Ara tenim, malgrat una certa revifalla l'any 90 a partir de les independències dels països de l'est, de l'ex-Unió Soviètica i altres països que s'emancipen, tenim una certa revifalla de la consciència així autodeterminista i hi ha certes mobilitzacions, però l'independentisme no va més enllà i poc després, fruit d'aquestes contradiccions i d'aquests canvis, el 1991, i gràcies a aquesta feina de l'Àngel Colom, feina contraindependentista de l'Àngel Colom, Terra Lliure Quarta Assemblea, que ja havia estat dividida anteriorment d'una manera bastant utilitària, Terra Lliure Quarta Assemblea abandona les armes, fa un plega, abandona les armes plega, i molts militants de Catalunya Lliure i de Terra Lliure Quarta Assemblea s'integren a l'Esquerra Republicana. És un fenomen similar que passarà l'any 95, després de les detencions del 92, en què molts militants de l'OP, molts que no són el 100 que s'ha propugnat amb algun llibre, perquè no hi havia tanta militància, és la mateixa desbandada que es produeix 4 anys després de l'Assemblea de l'Unitat Popular. Era també un moviment cívico-social impulsat des de l'EMAT i des d'altres àmbits com l'antimilitarisme o en Lluís Maria Xinart i altres persones. Amb això ens trobem, no sé si em deixo alguna cosa, però ens trobem amb l'any 92, des dels 80, ja des de l'any 85, que es parlava que Barcelona havia de ser seu olímpica, que s'apostava per la seu olímpica de Barcelona l'any 85, de fet, perquè anava lligada a tot un gran projecte de remodelació i de creixement urbanístic i altres projectes comarcals,
des de l'aparició d'aquestes propostes fins al nomenament olímpic de Barcelona com a capital, l'independentisme s'hi va oposar per totes les conseqüències que comportava aquest nomenament de caràcter cultural, socioeconòmic, urbanístic, territorial. Era una gran amenaça a l'independentisme i li va fer una aposta important amb denúncies de mobilitzacions, amb de contingut, d'exposicions, fins al 92. I Terra Lliure també va acompanyar aquesta denúncia amb accions dinamitzadores, va acompanyar la reivindicació del moviment popular amb accions dinamitzadores. Què passa? El 1992, poc abans de les Olimpíades, hi ha una cinquantena, s'han dit 60 de detencions entre el juny, finals de juny del 92 fins al setembre, a les quals que són relacionades amb les accions que mantenia Terra Lliure Tercera Assemblea, i encara, quan després de l'estiu s'ha acabat una de detencions, al desembre torna a haver-hi noves detencions, però aquestes relacionades amb la Terra Lliure Tercera Assemblea que s'havia dissolt i que no van patir procés judicial, que va quedar sobreseït, va quedar una cosa molt recollida. Aquesta, la del desembre, així com les detencions de l'estiu van ser a càrrec del jutge Garzón, les del desembre van anar a càrrec del Bueren, del jutge Bueren, del magistrat Bueren, i van comptar amb una mena de campanya orquestrada paral·lela a l'Esquerra Republicana que atenuava les conseqüències de les detencions. Bé, també l'he d'explicar. M'ha recordat el teu esquema perquè ara sí que em perdo. Després de les detencions hi ha una gran travessia al desert. Pensem que molta gent que havia estat enquadrada es replega i se'n va a casa o a militar localment, i fruit d'aquest desballestament de les organitzacions polítiques, tant de la tradició del Sant com de la tradició de l'IPC, resumint-ho, el Moviment de Front Patriòtic i MDP, fruit d'això sorgeix una nova forma un nou independentisme juvenil. Sorgeix sobretot de Maulets, inicialment de Barcelona, de Maulets, i és això de la cua, tot i que és a partir d'uns intents de fer una cosa conjunta, de recuperar l'esperit del carrer, allò que havia quedat dissolt, es fa unes propostes de fer una cosa unitària que s'anomena Plataforma per la Unitat d'Acció. I originàriament formaven part tant la GIR, que la Joventuts del Limat i d'aleshores, com el BEI, els estudiants universitaris o casals i sobretot maulets. Què passa? Amb tot aquest procés qui resta i acaba acaparant això que s'anomena cua, són els maulets de Barcelona. Amb això hi ha elements antirepressius, alguns bastant miserables, i seria llarg d'explicar que us confondria. Però en resum, això de la cua que apareix com una plataforma rejuvenidora, que vol ocupar els carrers i que es limita a la tasca purament agitativa, acapara aquest espai que havia tingut l'independentisme anys enrere, però només amb l'aspecte agitatiu. I fruit d'una llorança i d'alguna frustració també, fruit d'això, i d'orfandat de persones que queden una mica despenjades. Durant aquests anys, que són del 95 fins al 2000, que es creien davant fruit de la maduració d'aquesta plataforma, de la cua, durant aquests anys hi coexisteixen maulets, a la cua i la GIR com a organitzacions juvenils, mentre les antigues referències, com foren el PSAN, Catalunya Lliure, l'IMDT, queden totalment rellegades, queden desorientades. Hi ha uns anys que no semblava que no hi havia res, només hi havia casals i col·lectius locals.
la meva repressió és important perquè l'intent de tirar endavant la Solidaritat Popular, que vindria a ser una plasmació de la CUP, però més enllà de l'àmbit purament institucional, eren el mateix espai, però una cosa, una mena de moviment així complex, cívico-social. Aquest intent fracassa, entre altres raons, també perquè s'hi aboca molts esforços al tema antirepressió. Pensem que hi havia, a les presons hi havia tot el secretariat nacional de l'MDT, això s'ha de recordar, quan els que no eren fora amagats, durant uns quants mesos estaven dins de la presó, que s'hi van passar com a mínim un any i dos. Això afecta el moviment, i fins l'any 95, en què definitivament ja es viu aquest canvi, neix a la PUA. D'altra banda, Terra Lliure Tercera Assemblea treu l'últim alerta que comunica la seva dissolució. Això és l'any 95, i durant aquest temps, com deia, fins al 2000 hi ha pocs canvis, excepte la fusió, la primera fusió d'organitzacions juvenils entre GIR i Maulets, que no recordo, no sé si va ser el 99 o el 98, l'any 99, també és una època similar en què es refunda el 98, es refunda l'MDT com a partit, no com a moviment, perquè anteriorment havia estat un moviment de masses, es refunda fruit d'una necessitat perquè no hi havia, era un panorama desolador en què no hi havia res organitzat, pensem que no existia endavant com a organització tampoc, que no fos un referent juvenil. I l'any 2000 la PUA evoluciona endavant, pensem que aquesta plataforma no tenia ni declaració de principis ni elements programàtics, no tenia res, i fruit de l'entrada, sobretot d'estudiants autònoma, aporten, dignifiquen una mica aquesta manca que tenia la PUA d'elements d'anàlisi i d'elements formals, el dignifiquen i el 2002 es tira endavant Ossant. Fruit d'això també, gràcies a això, hi ha una aposta que va sorgir de Mataró i del Montseny, també crec que és una aposta que és fer una cosa unitària a partir de posant-se tots a cos, que va sortir de Maulets, de gent de Maulets i de col·lectius locals, i es realitza això que es va anomenar el procés de Vinaròs, que no va tenir més conseqüència que entorpir els avenços de l'independentisme durant força temps, així grosso modo. Va ser molta feina de reunions, de la qual només es va extreure de positiu Alerta Solidària, que era una de les comissions de l'àmbit antirepressiu que va evolucionar amb una organització pròpia. De Vinaròs no en vam treure res més, molt de desgast, i no és fins a... això quan és la CEI, això que m'agost, jo m'hi he perdut perquè això de la CEI no ho he viscut i fins al 2007 no torna a haver-hi una cosa semblant, però tampoc és que és la coordinadora d'Esquerra Independentista, que és el 2007, però no l'he viscuda i no en puc parlar amb propietat. Encara, el 2002 apareix la CAGEI, però ja abans, just el 2000, amb la creació d'Endavant aposta com a competència, és a dir, com a competència de la implantació de Maulets, aposta per la creació d'assemblees de joves descoordinades i amb creixement local per diversos llocs. I a partir d'això, la CAGEI, que és el que intenta coordinar-les perquè no es dispersa, el 2002. No cal dir res més, em sembla que no cal parlar. I cites a l'Agustí, que porta una xuleta de l'Agustí. El 2007 la CUP obté 27 regidors i la consulta d'Arenys, l'any passat, el 2009, no cal, tots ho sabem. Però sí que cal comentar que quan a lluita institucional, com bé ha dit l'Agustí, la CUP no ve del no-res. De fet, existeixen unes candidatures històriques, veteranes, que són la de Rússia o la de Ripollet i la de Sant Pere de Ribes, candidatures locals, d'esquerres, la de Rússia és més concretament independentista,
Però recordem que cap a l'any 87 i 89 ja hi havia unes quantes clubs com a tal, o sigui, amb els mateixos estatuts polítics i tot, a les Terres Gironines, i al 90 doncs hi havia una vintena de clubs. Que sembla que vingui de nou això, que hagi vingut el 2007, que hagi nascut com un bolet, i això ve de molt abans i ve de propostes que anaven vinculades amb aquest desplegament de la unitat popular, que no és la xocolata de lloro, que hi ha molta feina, que tenen molta feina al darrere, que ja estan plantejades des de, es pot dir, des de la teorització d'aquest moviment nacional popular tradicional. És l'expressió institucional d'aquests plantejaments. No sé si m'he fet pesat i em deixo cosetes segur d'aquesta linealitat, però és difícil mantenir una linealitat sense ser una mica tendenciós, si es vol, i amb justícia, a vegades sobretot és molt difícil, no sé. I tampoc no sé si s'adequava massa amb el... No sé si volíeu una xerrada d'història o volíeu una xerrada que parlaria concretament de l'activitat resistent, no? No, ja està. M'han explicat alguns cops i també he llegit molts cops a llibres, determinats llibres, cap a mitjans dels 70, època, per determinats fets va quedar bastant tocada i va quedar l'estructura d'època en si va quedar congelada fins a uns anys després que es formés Terra Lliure. I la pregunta que jo tinc és una cosa que sempre m'he preguntat. Fins a quin punt va poder ajudar època en la classe dels anys 80 a que Terra Lliure pogués agafar aire en uns moments que la cosa estava bastant complicada? La formació tècnica ve bàsicament, no tota, però tota la formació sobre armes i explosius ve d'època. No exclusivament, però gairebé tota. I així com la cultura de la clandestinitat, també els passos de frontera. Tot això és, la preparació d'època és per no dir insuperable, però és bastant exemplar i això van aportar en aquesta confluència. Època és una concepció de tipus militar i fins i tot podríem dir-ne sense voluntat de ser pejoratiu ni incisiu, però fins i tot una concepció de tipus militarista. Jaume Martínez Vendrell va ser capità d'artilleria quan la guerra dels 3 anys, aquí del 36-39, i la seva visió era una visió militar, o sigui, una estructura piramidal, que ell era podríem dir-ne, el cervell, l'organitzador, el cap pensant, i època, això els llibres, aquest llibre de l'exèrcit de les ombres, època ho diu, eren unes cèl·lules compartimentades que no es coneixien entre ells, que a una determinada hora del dia es comunicaven per unes ràdios en clau, amb una freqüència que no pogués interferir la policia, etc. O sigui, tècnicament era una estructura tancada, una estructura blindada, una estructura estanca, però al mateix temps això, al mateix temps que podríem dir-ne dona seguretat, fa que aquesta estructura sigui una estructura molt rígida. Aleshores, de vegades, no sé, depèn del moment polític, de la circumstància històrica, no se sap què és millor, si una estructura rígida, molt blindada, que aguanti el cop, o ser una mica més flexible, però bé, època era això. Època era això i al mateix temps era
era una organització, i dic, aquest llibre ho explica. Jo el que us dic és per el que he llegit en un llibre i per alguna conversa de gent que va formar part. Era una estructura tècnicament molt ben pensada, una estructura disciplinada, una estructura militar, i això la feia molt eficient. Per exemple, a l'època tenia a Barcelona ciutat llogats uns 10 pisos. 10 pisos, en un pis ens hi havia una cosa, un altre, fins i tot tenien un servei sanitari per si hi havia ferits, en alguns casos, en algunes accions que es varen produir ferits, doncs varen ser atesos pel servei sanitari, pels metges de l'organització. O sigui que és una cosa, podríem dir-ne, seriosa. El que passa és que l'època tenia una feblesa, i és que era una estructura tècnicament molt ben pensada, compartimentada, blindada, però políticament era una gent que derivaven, que no sabien massa què és el que volíem fer. Ara això s'hi afegeixen altres qüestions, però època és això, i l'aportació en militants especialistes en determinades matèries, com per exemple la falsificació de documents i l'aportació en armes a Terra Lliure i fins i tot pas de militants d'època a Terra Lliure va ser realment important, perquè va ser una injecció que va permetre que Terra Lliure qualitativament fes un salt endavant. Una pregunta, aprofitant que tenim aquí, jo crec que realment el tema de les consultes ha estat un revulsiu dins del que és aquesta línia històrica del que és l'independentisme. I quan tu vas viure d'Arenys, m'agradaria saber com es va gestar una iniciativa com és la consulta i què s'espera, és a dir, perquè ara els municipis primer va ser Arenys, després els municipis s'han ajuntat i cap a on va? És a dir, un cop s'hagin finalitzat, se suposa, totes les consultes, tots els municipis del nostre territori, quina és la iniciativa o quina serà la continuïtat que s'està pensant, si s'està treballant o no s'està treballant dins dels col·lectius? Aquesta és una qüestió. Bé, esclar, hauria de dir estic molt content perquè se m'hagi fet aquesta pregunta. N'has de saber, això suposo. Sí, però la pregunta és, els francesos diuen allò, en bijou poisonné, un regal emmetzinat, podríem dir-ne, saps? Veiem, les consultes d'Arenys Amunt és interessant perquè és allò que moltes vegades és com... O sigui, a Arenys Amunt va aparèixer la Mare de Déu i llavors allà es va fer una consulta. Normalment algú ha dit i s'ha dit en literatura que les coses no passen perquè sí, sinó que sempre ben analitzat, sobretot si tens les eines d'anàlisi i saps analitzar, entens el per què passen les coses, allò el per què de tot plegat. Arenys Amunt, un poble de 8.000 habitants, durant 10 anys al mapa, que érem 3 o 4 il·luminats i jo, 3 o 4, com a màxim 5, vàrem anar fent un procés de sensibilització de la població. Presentació de llibres, discursos, més discursos, papers, etc. I ho vam fer, podríem dir, en un terreny adobat, en un terreny que Arenys Amunt és un poble que manté viu encara el record d'un batlle d'Esquerra Republicana del període de la guerra. O sigui, és un poble amb un sentiment d'identitat nacional considerable i llavors nosaltres vàrem sembrar en terra adobada. Llavors, esclar, és allò de... En un determinat moment es produeix una acumulació de forces i aleshores hi ha una guspira que encén el bidó de benzina. Però si abans no hi ha hagut tot aquest treball, un treball de gairebé 10 anys, és cap broma, tot aquest treball d'acumulació de forces, les coses no passen perquè sí, perquè això dels miracles, jo potser per edat o per una incredulitat innata, no m'ho crec, això dels miracles.
Aleshores, a Arenys de Munt què passa? Aquest treball del mapa, anar treballant la gent, sobretot anar treballant la gent vol dir el nucli actiu d'un poble de 8.000 habitants que poden ser 200, 300 persones que són el motor del poble. I aleshores algú, el regidor de la CUP, se li acut, home, podríem recuperar aquesta consulta, tot això, i llavors hi ha per part de l'Estat un error, jo crec, incomprensible, que permeten que la consulta es faci i a més la Falange ajuda podríem dir-ne a extendre, a fer propaganda una organització com la Falange el 2009, esclar, és una cosa, això és surrealista. Aleshores se celebra la consulta i els resultats són resultats d'un 90% pel sí, i aleshores el ressò mediàtic que té això, una iaia de 87 anys fotografiada tirant la papereta allà, esclar, això és important, sobretot en un context polític del model d'aquell del català emprenyat. No funcionen ni els trens, hi ha aturades, les autopistes, tot això, o sigui, la gent està emprenyada. I aleshores aquí jo sí que penso que hi ha un element de rebuig a una classe política que no fa funcionar les coses i diu, doncs votem independència perquè, escolta'm, pitjor de com estem, difícilment estarem. A part del nivell de consciència nacional i tot això, hi ha un element de rebuig també, no? Aleshores, a posteriori, que aquesta és la part més complexa. Passa que jo, a Arenys de Munt, la situació era aquest procés d'acumulació de forces, però allà a Arenys de Munt una mica sí que es produeix aquest fet, però que després amb les consultes els partits polítics intenten, i en certa manera per feblesa del moviment independentista, intenten recuperar-ho. Ho recuperen, ho neutralitzen, i l'esquerra independentista no té capacitat per liderar el procés, com a conseqüència de la seva pròpia feblesa organitzativa. Perquè, bueno, esclar, això, per exemple, en Napoleó deia, per guanyar la guerra es necessita primer diners, després diners i després diners. I, bueno, esclar, vull dir, sense això. Aleshores, els partits autonomistes s'ho queden. Feblesa organitzativa de l'esquerra independentista. I llavors fragmentació entre els mateixos actors de les consultes, allò de qui surt a la foto, qui cop de colze, que jo vull sortir més a la foto, i a hores d'ara jo diria que les consultes han quedat, doncs, el que queda és, com a experiència política, aquest element de referència, però que organitzativament hi ha 3 grups que es lideren, que es discuteixen el lideratge de les consultes, que si la coordinadora d'aquí, que si la coordinadora més enllà, però que el moviment està fragmentat i ningú ha tingut prou capacitat per tirar endavant el procés. Jo diria, ho veig així, no? Més. Jo almenys una cosa que veig que també ha ajudat a la consulta d'Arenys de Munt i el resta de consultes que s'han fet arreu del país ha sigut també en part, potser una mica, no sé com dir la paraula, una mica folclòrica, però també que s'ha aconseguit que el cas de Catalunya tornessi a tenir ressò, almenys a nivell internacional. Quan hi va haver la consulta d'Arenys de Munt, segons vaig llegir en alguns diaris, alguns més convencionals i alguns altres més alternatius, com pot ser Directe i altres, hi va haver també bastants periodistes de països estrangers que van venir aquí.
un exemple que jo menos quan vaig estar a Arenys de Munt, no sé si era en aquest, però me va semblar que hi havia la BBC anglesa. I no sé, possiblement amb això s'ha aconseguit que, perquè esclar, molta gent que possiblement de l'estranger, de països, el que podríem dir, de països capitalistes més moderats, molta gent que considerava que Catalunya, una regió d'Espanya, ha vist que aquí hi ha una personalitat nacional, un país amb una llengua pròpia, una història pròpia que no té res a veure amb la d'Espanya. Possiblement no sé fins a quin punt això s'ha aconseguit internacionalitzar el cas a nivell d'informació, diguem. Sí, sense cap mena de dubte. Home, jo recordo que la gent d'allà Arenys de Munt, molts encara viuen a la terra, que la gent que quedaven sorpresos de veure a la premsa russa, amb les lletres ciríl·liques, a sota una il·lustració unes lletres a peu d'il·lustració dient des de la premsa russa s'han comentat les consultes d'Arenys de Munt. Esclar, això vol dir el russo i cal dir la premsa anglesa, la francesa, a Europa. Esclar, això podríem dir-ne bé, fa conèixer el problema i al mateix temps també és un element d'autoestima per nosaltres, de dir, doncs, nosaltres som tan importants, no tant com a poble Arenys de Munt, sinó com a país, com a col·lectivitat, com a nació, que la premsa internacional d'arreu del món es preocupa del que nosaltres fem o deixem de fer. I sobretot que a nivell nacional això ha incrementat l'autoestima. Som capaços de fer consultes. La gent majoritàriament, tot això de que els fenòmens identitaris i que tot això està mort i això, doncs no, la gent va a votar i sobretot la capacitat de sacrifici de la gent treballant hores i més hores i a les urnes i cap aquí i cap allà, vol dir que nosaltres que tenim un país i fins i tot que moltes vegades amb tot això de la ideologia dominant que ens fan veure galet, ens fan veure que el país real no és el país de debò, sinó el que ells ens fan veure. I la realitat és que aquí va haver-hi desenes de milers de persones que es van sacrificar, que van anar a votar i que estaven per la independència. I que aquest és un procés en ascens. Ara bé, ella ho ha dit o ella ha forçat la resposta. La qüestió és, tenim la capacitat organitzativa de canalitzar, de liderar, d'impulsar, de dirigir aquest procés? En som capaços? Jo diria... El fruit de l'última manifestació contra l'Estatut realment va ser una manifestació realment que aspirava a independència, ningú parlava de l'Estatut i és un gran esforç de moltíssima gent que va sortir al carrer i que tampoc ha estat... no hi ha un rèdit, és a dir, no s'acaba de treballar. Fem sortides i ens tornem cap a casa, és a dir. Exacte. Què esperem? No sé. Sí. A veure, jo volia, lligat amb el que acabes de dir, una vegada més, parlant de capacitats, suposo que els dos, en quan participeu del projecte de la CUP, és quan la CUP, o si penseu que la CUP és necessari que superi aquest marc de treball estrictament municipal, perquè bàsicament, almenys sota la meva opinió, seguim sense, alguns saps que vam estar sense aquest referent nacional que faci política nacional i que es dediqui, que està molt bé, només a parlar de voreres i que s'oblidi de tota la política nacional. No sé què opineu. Darrere d'aquest discurs del municipalisme també pensem que hi ha molt entelèc al darrere, que ens donem en compte. Perquè darrerament s'utilitza molt del municipalisme com l'explosió dels moviments socials sense saber ben bé que no sabem què és això dels moviments socials. Quan tota la vida hi ha hagut moviments populars, darrere dels quals hi havia persones, organitzacions o el que fos. Hi ha molta distracció en aquest sentit. I al municipi sí que és un lloc de proximitat per treballar allí
però tampoc s'hi arreglen les coses als municipis. Això ho demostra la guerra. A la guerra, a les fàbriques del poble X que no arribava benzina o no arribava el que fos, material, no es podia produir perquè no hi havia comunicacions. I la guerra es va perdre per aquesta raó, perquè cada comuna anarquista, diguem-ne, de cada població no tenien assegurats els serveis o la defensa o el que fos, doncs se'n va anar tot a Norris, i això pot passar el mateix. I ja no tant en clau electoral, sinó en clau de moviment de masses. Aquí s'ha d'obrir el pas de la CUP perquè sigui un moviment de masses, perquè no n'hi ha, i no sé per què hi ha aquest pànic, perquè, com dius, que hi hagi una expressió unitària i de masses i consegüentment també una expressió institucional. Jo no ho entenc, però és com una cosa ideològica que se'ns ha incrustat i que no hi ha manera. És com una por, jo crec que és una por. Però això pot ser terrible. Sí. Un xantatge, és un xantatge. Que part de la incapacitat de la que parla l'Agustí ve perquè nosaltres, hi ha una gent que diu... Sí. És com un xantatge que tenim inserit, clavat, que no ens deixa avançar. Això seria, amb altres generacions anteriors, seria impensable. No sé, perquè apostes pel que puguin produir més avenços, no sempre amb un cert avortiment de calcular les conseqüències. Si s'haguessin calculat les conseqüències de tot, no sé, Terra Lliure no hagués nascut, perquè eren, o vosaltres també, no? Eren 4 nominats i no... Tenien totes les d'anar a la presó o les de perdre i d'allò, no hem d'anar amb la por aquesta del cos de no voler arriscar ni d'apostar mínimament. Una paraula. En la meva intervenció rebré una mica el fil del títol de l'esclat, i el compartit català. Jo, quan veig les fotos d'aquests 4 metres que hi ha hagut en combat, veig a Martí Ricó, del qual, per altres motius, temps després he sabut que el seu avi era desaparegut de guerra. Una família que en un lapsus de menys de 40 anys han vist com 2 membres seus morien per defensar el seu país. Això quan ho vaig saber és una cosa que arriba a ells. Dius, sacrifici de moltes famílies, de molta gent d'aquest país que ha perdut els seus, ha perdut gent que estimava i això és important no perdre-ho de vista. Veig també en Quim Sánchez, una persona que vivia al Baix Llobregat, si no m'equivoco, el Prat. Fill d'immigrants extremenys, amb la qual cosa ja trenca molt dels tòpics de dir que l'independentisme és cosa de 4 catalanets aburgesats, de 4 botiguers, no així. Per exemple, en Quim Sánchez demostra una persona compromesa amb la transformació social, amb la lluita per la independència i el socialisme, i demostra que sobretot a partir dels anys 80, una part important d'aquest independentisme ve de fills i filles de la immigració dels anys 50 i 60. I penso que això és important no perdre-ho de vista. I després hi ha l'altra qüestió que jo penso que des de l'ocupació espanyola de fa 300 anys, en les pitjors condicions sempre hi ha hagut gent que ha plantat cara. Des del primer moment, penso en els carrasclets, que van plantar cara, i de fet el moviment dels carrasclets va generar un contramoviment, que era les esquadres les esquadres del grup de Valls, que són l'origen dels Mossos d'Esquadra, cos botifler, pensat per reprimir els patriotes que en aquell moment resistien. Des dels carrasclets fins al federalisme intransigent del segle XIX, passant pel separatisme insurreccional dels anys 30, passant per tots els joves que en un moment o altre
intervenir a la dita dels anys 30 també. Penso que sempre hi ha hagut aquest fil de resistència. Realment a les pitjors condicions, quan no hi ha condicions per esforçar-se de manera política formal, doncs l'única opció són les armes. Això és el que demostra que el nostre poble ha viscut durant gairebé 3 segles en estats d'excepció i d'excepcionalitat política, en el qual els drets elementals bàsics que avui tenim no eren possibles. O sigui, votar un vot i votar independència no era possible perquè la repressió era implacable. Per tant, jo penso que en el moment i a la conjuntura política que vivim actualment, el que cal és aprofundir el suport social màxim a favor de la independència com a primer pas per transformar la nostra societat. Aleshores, jo penso que el moviment de consultes ha estat un encert que ens ha permès avançar molt, però tal com s'ha apuntat aquí, és un moviment de capital, perquè no té una direcció clara o el que té és massa pretendents. És un moviment que si no s'estructura a nivell territorial, si no se li dona una cohesió, si no esdevé en definitiva un moviment popular, doncs s'esllanguirà i es perdrà. Això és el moment d'impàs que segurament ens trobem ara. És un moviment que ha permès que alguns polítics oportunistes hagin aconseguit entrar en el Parlament de Catalunya i pot ser que acabin sent l'única expressió que surti d'aquest moviment popular que hauria de ser. Penso que el repte és nostre, de donar-li cos, d'estructurar-lo, de comprometre que, per exemple, aquí a Mataró va haver-hi 20.000 persones, més de 20.000 persones que van donar el seu vot. Això penso que és important no perdre de vista, tenint en compte que sempre tenim els socialistes dient-nos que això de la independència no interessa, que això suposa de 4 de la CUP que estan obsessionats. Aquí van demostrar que no eren només els 2.000 votants de la CUP, sinó que hi havia més de 20.000 que deien que volien independència en aquesta ciutat. Potser el problema que tenim és de veure com no es farà continuïtat. Aquí a Mataró es va crear un col·lectiu que ha intentat recuperar l'esperit que es va fer la consulta, que és el Mataró per la Independència. Penso que és molt feble, no? I penso que depèn de nosaltres, de fet, donar-li la continuïtat necessària. I bé, és un treball de pica-pedra, no ens hem d'enganyar. I els processos de canvi social o els cicles històrics no són d'un dia per l'altre. Jo, per exemple, quan sento en Joan Laporta que deia que al Nadal serem independents, i el planta al cap, això és impossible. Sense una base social sòlida i estructurada no anem enlloc. Penso que això és el que ens toca fer a nosaltres. Un primer pas és els ajuntaments, municipis, on sí que es poden fer moltes coses. La tasca de la CUP a l'Ajuntament, a la qual jo hi participo aquí a Mataró, té molts aspectes que, evidentment, remeten a qüestions urbanístiques i a qüestions de gestió municipal pura i dura, però també té un element de denúncia del sistema establert, del sistema de dominació important i que no haurem de menysprear. Penso que és això, una mica més d'implicació de tots i de totes farem que això tiri endavant. Perdoneu que vagi llarga. Podries paraula? No, és... Era referent a que... A la consulta d'Anys Amunt, a més del que he dit abans que va ajudar només sinó molt d'informació internacional al cas, recordo d'un altre fet que va tenir no tant de ressò però bastant,
va ser el fet que uns quants mils de ciutadans i ciutadanes d'aquí al país van anar a exigir el dret a l'autodeterminació a Brussel·les. Ara fa quasi un any. No sé si ho tinc això. No sé, jo no ho conec tant. Suposo que els flamencs sí que van... Els flamencs van estar donant suport aquí, no sé quina relació internacional va tenir. No, però dius aquells, els que van anar a Brussel·les? Sí. O sigui, el ressò internacional que va tenir? Sí, bé, és que, esclar, el de Brussel·les va ser un element també que dinamitzen el procés, que afiancen el nivell de consciència nacional i que aleshores una mica la gent diu, bueno, doncs són tres coses, vol dir, és a dir, si passen coses en l'escenari independentista vol dir que ens movem, vol dir que això és possible, vol dir que, si més no, que no estem aturats. I si no estem aturats, doncs difícilment retrocedim, vol dir que avancem, i això dinamitza l'escenari i dona un cert nivell d'autoconfiança en el mateix moviment. No sé si és això... Sí, sempre per això. Va, podríem donar per acabar. Sai a ter favelas, cavaleiras, a mulher, tudo é para a corrupção, faz o que a ser argumento.